De l'Oriol Junqueras m'agradaria explicar una cosa del seu fill. Quan el vaig acompanyar, el seu fill, amb la seva germaneta petita i la seva mare a Extremera, al nen li agradaven molt les matemàtiques, li agraden molt, és un nen molt llest, molt llest, molt llest. I per entretenir el llarg i penós viatge cap a la presó, la mare li deia: vols que et posi un examen, o que et posi uns problemes de matemàtiques? I deia: sí. I la mare li va començar a dir: la Maria té 6 galetes i en Pere en té 4. I el nen va dir: no, jo vull la suma només, com dient, no em posis palla. I la mare va dir: doncs va, et faré una suma sense palla. I això em va fer pensar que era un nen molt llest, perquè em fa pensar que el seu pare també ho és. És una tonteria d'anècdota, però com que a mi em colpeix tant que aquests nens no puguin veure el seu pare com la meva filla em veu a mi, doncs us explico això, ja està. Hace 4 años, bueno, 3 años y pico, casi 4. Vine la primera vez aquí a San Vicente con Oriol. Paseamos por el pueblo, me lo enseñó entero, y fue la primera vez que me dijo que la gente tenía que juntarse y hablar, gente distinta, con ideología distinta, con todo, y que entre todos podíamos hacer muchas cosas, que podíamos hablar. Y empezamos un camino que aquí estamos. Yo no soy independentista, pero vengo a todo esto porque pienso que tiene razón y que ya está, que tiene que estar en la calle, lo que he dicho antes, que los que están aquí empezando peor son los niños. Mira, Oriol, jo sento moltíssim que estiguis on estàs. Recordo moltíssim els teus fills, perquè jo vaig passar de petita amb el meu pare. El meu pare se'l van venir a buscar una nit i se'l van emportar a la Guàrdia Civil. Va estar més d'1 any a la presó. No ho he oblidat mai i penso que els teus fills tampoc ho oblidaran mai. Força, fort, siguis ben fort, lluita endavant i tira endavant tot el que tu puguis. Però recorda que els teus fills són els teus fills i que han de seguir endavant la seva vida. Ho sento moltíssim, però moltíssim. Ho sento molt. T'estimo molt, Oriol. Gràcies. Soy Chari de la Guardia, de San Vicente. Solamente quiero enviarte un mensaje, no sé si me habrás visto en las intervenciones que yo he hecho, que tengo muchas ganas de cruzarme contigo en el pueblo, solamente, y darte un abrazo. Estoy pendiente de tus hijos y de Neus y de todo, pero siempre me viene eso al pensamiento. Qué ganas tengo de cruzarte contigo en el pueblo. Un saludo, un abrazo. Bona nit a tothom. Ara us llegirem un fragment d'una carta que va escriure l'Oriol als seus fills, el Lluc i la Joana. Ara ja no us puc demostrar aquest amor tant com voldria i tant com sens dubte mereixeu. El vostre pare no podrà veure com apreneu a llegir o a escriure, però apreneu al costat de molta gent que amorosament compensarà aquesta absència. Lluc, Joana, Neus i Oriol, mai caminareu sols.
portarem a terme una campanya de denúncia nacional i internacional d'aquest judici que inclourà mobilitzacions simultànies no només a Catalunya, sinó a les principals capitals europees. Hem d'iniciar, doncs, un procés definitiu per dir alt i clar a Espanya i a Europa i a tot el món que el poble de Catalunya no accepta ni acceptarà més aquesta humiliació i sotmetiment a un estat homofòbic i que necessitem de tota la seva força i determinació per acompanyar-nos en la mobilització constant per la implementació efectiva de la nostra independència. Estem tots una mica així, però jo sí que vull donar un missatge d'esperança, no? Jo crec que aquesta rauxa, aquesta ràbia, l'hem de canalitzar. Hem d'omplir els carrers de dignitat. Ara, més que mai, hem d'omplir els carrers de Catalunya de dignitat. La dignitat per a aquesta gent que injustament està on no ha d'estar. També demano una mica de coherència, sisplau. Sé que no és el moment, però sisplau, als representants polítics, deixeu la calculadora al Parlament i comencem a treballar per unir totes les sensibilitats, que aquí cabem tots i totes. No podem permetre que un dia tallem els carrers i el dia següent fem com si no hagués passat res. Hi ha gent a la presó que ha renunciat a tot, a la llibertat, a la família, als cumpleanys dels seus fills, a tot. Quan estem disposats nosaltres a renunciar? Volem la república? No l'aconseguirem des del sofà. L'aconseguirem al carrer i l'aconseguirem perquè no ens poden tancar tot el carrer. El problema dels partits polítics és que tenen noms i cognoms i se'n van i els tanquen a tots. I el problema que tenim avui al Parlament és que el primer que mogui una pestanya en contra el tancaran, però no tancaran a tot el poble. Doncs jo recordo molt el desembre del 2016 que l'Oriol va vindre a Corbera Llobregat a veure el pessebre vivent i li va agradar tant que va vindre en visita oficial i a la setmana següent va vindre amb els seus fills, amb el Lluc i amb la Joana, per poder-ho ensenyar a la família. Li va encantar i també l'any passat també va vindre la família a veure, sense l'Oriol, però va vindre. Això és el que... i tot, trobem molt a faltar, però està fent una feina molt important on està. Moltes gràcies. Avui l'Estat ens acusa i nosaltres avui l'acusem per ser un estat autoritari i antidemocràtic. Li diuen democràcia i no ho és. Avui acusem l'estat de ser còmplice del feixisme. I amb el feixisme no es dialoga. El feixisme i l'estat que el representa se'ls derrota lluitant. Demano unitat republicana perquè qualsevol demòcrata pensi el que pensi davant de la injustícia, davant de l'agressió i davant d'un fet tan greu com posar a la presó a gent que no pensa com nosaltres. Davant d'això, un demòcrata no pot ser equidistant. Hoy decimos también más alto y más claro que nunca que por mucho dinero, que por muchos diarios, que por muchas teles que tengan, no nos engañan. Que un preso político es un buen hombre, es un demócrata, como los Junqueras recibiendo a gente en Lledoners, y que un político preso es un ladrón, como Rodrigo Rato, y que lo tenemos claro. Avui hem sabut quin càstig volen aplicar a 22 persones. Un càstig per escarmentar, un càstig per atemorir, un càstig per combatre idees legítimes que no s'han de combatre, sinó que s'han de rebatre políticament. Organitzar un referèndum no és un delicte. Posar a les urnes és la base de la democràcia. Empresonar qui defensa la democràcia i condecorar aquells que volen impedir-la amb violència i vulneració de drets civils fonamentals
és voler destruir l'ordre i l'acord social que tant va costar arribar, que tant va costar guanyar.